felon, traïdor... Bueno, no sé, clar, també s'ha demostrat que entre Junts i el PSC... Clar, és una qüestió de cultura política, no? I d'interessos, i en aquest cas l'interès del PSOE més determinant. Ha perdut les eleccions i en canvi podrà governar. Escolta, doncs què s'ha de fer? Firmar una amnistia? La firmo immediatament. Ara, tornant als energúmens que hi ha aquests dies als carrers, no? Una vegada es pensa que si el dipòsit atàvic de personalitat dels manifestants es pogués analitzar com una mostra d'orina, trobaria restes de que inventen ellos, trobaria restes de si ellos tienen uno, nosotros tenemos dos, trobaria restes de tortures a la Via Laietana. És a dir, que una senyora embolicada amb una bandera es posi a bramar com si fos víctima d'un atac de nervis o d'una agressió física enmig de la plaça de Sant Jaume respon a un sentiment molt primari, a una agressivitat molt irracional basada en algunes qüestions que estan incardinades en la cultura política espanyola, que està molt influenciada per 40 anys de franquisme. O sigui, el que estem veient aquests dies torna a ser allò de les dos Espanyes. Tampoc és que el PSOE sigui un entusiasta, no és que el senti Borrell, dient que a ell... I ja no parlo de Felipe o de Guerra, però Borrell mateix, el cap de la diplomàcia, dient que una solució pacífica a ell li genera una miqueta d'inquietud, no? Doncs què no diran tots els altres? Davant la qual cosa estem en el món al revés. Ara resulta que els que deien que Europa era impresentable perquè no tornava als exiliats i no sé què, ara s'agafen a Europa perquè els hi doni alguna solució que jo crec que difícilment vindrà d'Europa. I tornant un moment als manifestants, o sigui, a ells què els importa l'amnistia? Fins on els canvia la vida? O sigui, com els hi canvia la vida? No és l'habitatge, no estem parlant dels recursos. No els hi canvia la vida gens en absolut. Si ara sortís Pedro Sánchez i digués a partir de demà tots parlarem anglès, o s'acabat la sanitat pública, o no pagarem les pensions, doncs aniríem tots a Ferraz, no? Però l'amnistia, de debò? No, és això el que hem vist aquestes imatges. Jo crec que em sorprèn avui que, ho deia abans, que el Feijóo amb tota la cara reuneixi corresponsals europeus. Help Spain. Hashtag Help Spain. Sí, dius, home, escolti, potser que es comencin a ajudar vostès mateixos i abandonin... És que estem dient a aquesta gent, però és que aquesta gent estan governant el Partit Popular a moltes comunitats autònomes. No és una cosa, un fet anecdòtic, no? Se'ns han colat uns quants en aquesta manifestació. No, són els nostres companys de viatge a moltes comunitats autònomes. Per tant, em sembla d'una gravetat absoluta. Té lògica que hi hagi un desplegament policial enorme al voltant del Congrés. Tucker Carlson és aquest periodista nord-americà que ahir va caminar per allà per la manifestació amb Abascal. És un senyor que a la tele, a la Fox, als Estats Units, diu que els assaltants del Capitoli eren gent pacífica. A part de ser un supremacista blanc i un mentider. Mira, al voltant del Congrés dels Diputats